Begues. Província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 7.300 habitants. Destacat. La riquesa del paisatge natural i les construccions de pedra seca que s'escampen per tot el terme de Begues han esdevingut un símbol d'identitat del municipi amb més extensió de la comarca del Baix Llobregat. Bona part del qual està integrat dintre del Parc Natural del Garraf. Gaudir de les múltiples activitats de lleure lligades a la natura, visitar els cellers de la zona i observar les espectaculars vistes del Delta del Llobregat des del Mirador del Mur són activitats que el visitant no es pot perdre. A Begues es pot gaudir sobretot fent-hi passejades a peu o en bicicleta, pujant als cims o fent espeleologia. Imprescindibles. Passejar per les rutes de natura del Parc del Garraf. Recórrer els carrers del barri de la Rectoria. Visitar les masies de Can Sadurní i Can Vendrell. Festa Major, 25 de juliol.